Und Sonder. Hola, bona tarda. El meu nom és Ramon Bacardí, sóc el director del Metro de Barcelona, pels que no em coneixeu. I, bueno, anem a iniciar el que és un repte que li hem dit del futur de les estacions, precisament, de metro. Jo, suposo que molta gent de TMB, portem molts anys, precisament, veient precisament l'evolució de les estacions. No cal recordar que les estacions de metro que abans hi havia, doncs hi havia gent constantment a l'estació i en aquestes estacions doncs, el personal sempre estava sobre d'elles. Els sistemes, gràcies a les tecnologies, han anat avançant perquè aquestes estacions cada cop doncs, siguin més autònomes en si i, a més, perquè aquestes estacions doncs, donin uns serveis millor al nostre client. Ara bé, jo sempre dic una cosa, cal i cada cop més que l'estació vagi de la part subterrània a la superfície. I què vull dir amb això? L'estació de metro ha d'estar cada cop més connectada amb el ciutadà, ha d'estar connectada més amb el barri. Ha de ser una estació en què, vull dir, la gent que vagi en aquella estació se senti com si estigués a casa seva. Al final, el transport públic és de tots i està molt lligat a tots els esdeveniments d'una societat i d'una ciutat on dona servei. Per això, nosaltres hem donat voltes a Metro de veure quins reptes podríem mirar o pensar amb el tema de l'estació. Volem fer una evolució de l'estació, en aquest sentit que deia, una estació més propera al ciutadà, que vull dir que sigui més una part del propi barri, no? Aleshores, nosaltres vam estar pensant, i després els companys d'innovació us ho explicaran més, doncs amb la necessitat d'obrir un repte en aquest sentit i escoltar doncs, la veu de tots els companys que treballen a TMB, que pensin o que imaginin com volem aquesta estació. Al final, l'objectiu no és altre que el que sempre hem mirat, de cara al client, de cara a donar un bon servei i que l'estació sigui part d'aquest bon servei que estem donant. Molts ciutadans es passen moltes hores a les estacions, si comptem al final, doncs, que abans de l'època precisament del Covid, doncs estàvem amb 1.600.000 usuaris diaris, no?, que passen per les nostres estacions. Per tant, crec que val la pena tirar aquest repte cap a TMB, cap a tots els empleats de TMB, en què puguin imaginar i pensin doncs, com aquesta estació pot evolucionar cap al futur. I aquí, jo sempre ho dic, s'ha de ser trencador, s'ha de pensar tot tipus de possibles solucions. Per tant, us animo a tots a que penseu en això, que s'afegiu a aquest repte, que ens dongueu idees perquè nosaltres les puguem treballar i al final d'això puguin sortir un projecte que sigui profitós per al Metro de Barcelona. Moltes gràcies. Molt bé, ara sí. Gràcies, Ramon. Doncs bon dia a tothom. Jo sóc l'Albert Fonseca, sóc el director de l'àrea d'innovació de tecnologia i hòstia, em sento com molt feliç de participar en el llançament d'aquest repte. I sobretot voldria destacar la importància d'aquest esdeveniment, perquè dintre del que és el plantejament d'innovació i del model d'innovació que ens estem dotant dintre de la companyia, aquesta és la consecució, és la concreció d'un dels pilars, que és la intraemprenedoria i la innovació corporativa. Aquest és un concepte que potser la Margalida López, la nostra responsable d'innovació, us detallarà amb més propietat de la que ho puc fer jo. Però el que anem a iniciar ara representa la posada de llarg d'aquest plantejament. En què consisteix? Doncs, bàsicament, el que nosaltres fem és buscar algun repte que pugui aportar un valor tangible dintre de l'organització i el posem a disposició de tots els empleats.
perquè a través d'un procés participatiu s'arribi a una concreció de mesures, de projectes, de concrecions que serveixin, diguem-ne, per donar sortida a aquest repte. Té que ser un repte suficientment ampli com per donar sortida a la creativitat de les persones, sense la qual tot això no tindria cap tipus de sentit, però al mateix temps, algo suficientment concret per posar-li focus i treure, diguem-ne, resultat a tot aquest procés d'innovació. Dintre d'aquest procés ens acompanya consultoria. Aquí tenim el Joan Ros, que crec que li toca parlar després. I tenim també, dintre d'aquesta posada en marxa, la posada de llarg de la plataforma TMB Innova, que és la que, des d'un punt de vista de tecnologia, permet el funcionament de tot aquest entorn, tant en la proposta de reptes com en l'anegament de totes les iniciatives d'innovació i tot aquest procés participatiu. Llavors, els elements claus són la pròpia de la plataforma de TMB Innova, per primera vegada, diguem-ne, oberta a tots els empleats de la companyia, amb aquest ànim de fer aquest procés participatiu tan gran com sigui possible. La consultoria d'acompanyament, que ens arma metodològicament sobre com hem de fer aquestes coses i ens ajudarà a madurar tot aquest viatge, tots aquests conceptes. I, finalment, la participació de totes les persones i el lideratge que ens correspon, diguem-ne, dintre d'aquest plantejament d'innovació transversalitzada a través del departament de la Margarida López. Vale? Poca cosa tinc a dir. Bàsicament, animar la gent a participar i, sense més dilació, li passo la paraula a la Margarida López. Gràcies. Gràcies, Albert. Bé, primer de tot, deixeu-me explicar-vos una miqueta com hem estructurat la sessió d'avui. Tenim tres blocs, principalment. El primer bloc explicarem molt breument quina és l'estratègia d'innovació i el model de governança associat. El següent bloc es presentarà el repte en si, el repte Estació del Futur, a càrrec de la Sílvia Roig, que és la directora de l'àrea tècnica de Metro. I, per últim, farem una presentació de l'eina, de la plataforma TMB Innova, que ho farà el Joan Ras, de la consultora SDLI. La cluenda anirà a càrrec de Tono i el Jordi Ramírez, que estan a l'equip de la Sílvia Roig. Comencem ara, doncs, amb la part de gestió de la innovació. Primer, cal dir una cosa. Innovació s'ha fet i es fa actualment a TMB. El que volíem aconseguir amb aquesta nova estructura i amb aquesta nova estratègia és potenciar-la encara més i arribar a un punt de sistematització de la innovació. És a dir, obtenir una innovació sostinguda que ens permetés tenir valor en el temps de manera contínua. I aquest és el gran canvi que hem volgut fer amb aquesta nova estratègia. Farem una mini presentació. En aquest cas, anem a començar per què entenem per innovació dins de TMB. Innovació, hi ha múltiples definicions, però sí que m'agradaria que us quedéssiu amb dues paraules. La paraula novetat i la paraula valor. Quan parlem de novetat, estem parlant de novetat, a més, en sentit ampli. No només un nou producte, que és el més típic, no? que s'associa amb la innovació, sinó també pot ser un nou servei, un nou procés, metodologia, organització interna o qualsevol altre element que sigui nou. I quan parlem de valor, també parlem en sentit ampli. Parlem de valor no només econòmic i a més, com a TMB, empresa pública, ens fiquem molt més poder en el valor social, ambiental, la millora de l'eficiència o la reducció de costos. Per tant, innovació no és només una idea, una bona idea. Una bona idea no serà innovació si aquesta no està aplicada i ens aporta un valor directe dins de la companyia. Pel que fa a les premisses per a l'èxit de la innovació, tenim aquí set elements que considerem clau que han d'estar lligats i associats per poder obtenir aquest valor. Un és el lideratge. La direcció, en aquest cas, ha de donar el màxim suport i considerar la innovació com a element estratègic, perquè tiri endavant i puguem aconseguir allò que ens proposem. L'estratègia també és molt important, perquè al final, per obtenir valor real, la innovació no pot estar deslligada de l'estratègia principal de TMB, de a on volem anar, quina missió tenim i què volem aconseguir. Per tant, hem d'estar molt alineats amb les necessitats de l'empresa. El tema procés va associat a aquest concepte de sistematització que hem parlat. És un procés i ha de ser gestionat com a tal, la innovació. Tindrem una sèrie d'accions ben articulades.
pel que fa a l'estructura organitzativa, i tenim una gran necessitat de treballar de manera col·laborativa, eliminar sitges i al final parlar i tractar amb equips multidisciplinaris, que és els que aportaran realment aquest valor que volem amb la innovació. Pel que fa a motivació i incentius, no hem d'oblidar que innoven les persones. Per tant, hi ha una necessitat clara de generar incentius, confiança i empoderament de l'empleat perquè pugui participar en tot tipus d'iniciatives associades a la innovació. Per últim, la comunicació, com a gran element que fa d'eix conductor a l'hora de compartir resultats i aprenentatges de la innovació, s'han de compartir èxits i fracassos per aprendre i anar millorant el procés de manera contínua. I el concepte de cultura seria una mica el resultat de tots aquests 6 elements anteriors. Amb tot ben articulat, ben enllaçat, podrem arribar a poc a aquest element transformador cap a una companyia innovadora, que és el nostre gran propòsit al final. Pel que fa al sistema de gestió de la innovació, molt breument, aquí teniu un gràfic, és bàsicament perquè entengueu com interconnecten tota aquesta sèrie d'elements. A la part central veureu el famós funnel d'innovació, és l'embut d'innovació que es genera amb una definició de reptes, la generació d'idees i la seva articulació en prototips i projectes que acabaran donant aquest valor. Tot això s'ha d'articular amb una bona cartera de projectes, equilibrada i ben articulada, i suportada, òbviament, amb la necessitat de finançament. Aquest pot ser públic o privat. L'element principal que també ens afecta a l'hora d'obtenir èxit amb la innovació és la gestió de l'ecosistema. A TMB apostem pel concepte d'innovació oberta i, per tant, hem d'incloure els agents de fora que ens poden ajudar a construir tots aquests processos d'innovació. I, per últim, al voltant trobarem tots aquests elements que he comentat abans, l'estratègia, la cultura, les persones, les eines i l'organització en processos. Pel que fa al model d'innovació a TMB, els principals fonaments que hem definit són aquests. Tenim una visió top-down. Totes les accions estaran coordinades i rebran el suport del Comitè d'Innovació, que justament es va activar a començaments d'aquest mes d'octubre. I també tenim una altra capa de gestió que li hem dit grups operatius d'innovació. Aquests grups el que faran és executar l'estratègia definida a diferents àmbits, que ara explicarem més endavant. També molt important dir que la innovació a TMB s'ha implantat en base a un model descentralitzat. Totes les àrees innoven amb el suport de la Direcció d'Innovació. També mencionar que hem agafat de base el Pla d'Innovació de l'any 2017, l'hem revisat i l'hem adaptat a les noves necessitats. Fem servir eines actualment disponibles, com som la plataforma TMB Innova. Fem aquesta integració que ja he comentat de totes les àrees. Ens basem en aquest model d'innovació oberta un altre cop. I la importància d'aquesta confiança i empoderament de l'empleat, perquè tot vagi cap a aquest camí que volem d'obtenció de valor. Pel que fa a l'articulació del model d'innovació a TMB, tenim 3 àmbits definits. El primer àmbit és el de projectes de recerca i desenvolupament. Aquí estem parlant bàsicament de projectes de gran abast amb necessitats de cofinançament i complexos en la seva entitat principal. Llavors, estem parlant sobretot de projectes tipus europeus, projectes Horitzó 2020 o dins de la iniciativa més recent del EIT Urban Mobility, que és aquesta iniciativa d'innovació que ha llançat l'Institut Europeu d'Innovació i que, per cert, va guanyar a Barcelona la seu principal de gestió. L'àmbit central seria el d'innovació corporativa i intraemprenedoria. Aquí és on ubiquem aquest repte a l'estació del futur. Bàsicament, ens basem en la gestió clàssica de la innovació, el funnel d'innovació amb la definició d'un repte i amb diferents processos i metodologies d'innovació que aplicarem per donar resposta a aquests reptes de companyia. Hi ha diverses maneres. Podem fer cocreació amb grups d'interès. Aquí tenim iniciatives actives actualment, com pot ser el repte CBI que es fa amb universitaris, amb la Universitat d'ESADE, UPC, IET, i és un repte, per exemple, associat al Covid. Però també tindríem reptes de cocreació amb escoles de FP, amb altres proveïdors, etc. I aquí també tindríem, per suposat, aquest concepte d'intraemprenedoria i aquesta cocreació amb els empleats de TMB, que és la que més volem enfortir i la que ens ajudarà a crear aquesta cultura d'innovació que volem.
Per últim, el tercer àmbit seria el de gestió de startups i nous models de negoci. Per finalitzar, aquí us deixem una informació d'interès. Heu de saber que tenim a la intranet, a àmbits corporatius, una pàgina dedicada a innovació. Allà podeu trobar el pla d'innovació del 2017 i més informació rellevant associada a la innovació. Tenim la plataforma TMB Innova, que quedarà activada a tots els empleats. Aquí està la direcció, però estarà disponible a través d'eines de la intranet de serveis als treballadors i també l'activarem a l'aplicació de l'empleat, a la gent TMB App. I, per suposat, qualsevol dubte que tingueu relacionat amb innovació o aquest repte, podeu contactar amb nosaltres amb el mail corporatiu innovació@tmb.cat. Moltes gràcies i deixo la paraula a la Sílvia Roig. Hola, gràcies, Marga. Doncs bé, per començar a concretar una miqueta més com evoluciona aquest repte, doncs ja us hem més o menys manifestat. La direcció de Metro té una necessitat del què, té un moment d'interès de reflexionar i ens posem d'acord amb l'àrea d'innovació i tecnologia que ens ajuda amb el com. Com podem materialitzar aquesta necessitat que té l'àrea de Metro? Doncs bé, aquest repte neix en un moment en el qual el món de la mobilitat urbana està vivint un moment de disrupció i aquest fet també ens porta a reflexionar quin és el paper que ha de jugar l'estació en un futur. I el que volem és explorar conjuntament totes aquelles alternatives o idees, aquestes propostes que han de néixer de la pròpia comunitat de TMB que ens ajudaran a buscar aquest futur de l'estació. En aquest cas, per materialitzar millor el repte i encaminar les respostes, el que plantegem són quatre línies de treball o quatre àmbits que donen foco a aquest gran repte que es diu Estació del Futur. En concret, doncs són quatre. El primer és l'oci i cultura, amb una visió de com podem integrar millor aquesta estació en l'entorn ciutat. El segon és com podem millorar la connectivitat amb una visió d'intermodalitat, és a dir, neixen nous models de mobilitat urbana. Hem d'estar, com a metro, atents a aquests canvis i ser font d'aquesta intermodalitat. El tercer és el del confort, en el qual el que volem explorar és com podem millorar l'experiència del nostre client usuari en el moment que està en les nostres estacions. I, per últim, quart, la interacció amb el client. Veure com podem generar aquest vincle entre l'empleat i l'usuari d'una manera diferent, perquè també la societat està evolucionant de manera diferent, per tant, el nostre empleat també ha d'evolucionar. I així intentarem buscar aquest vincle entre aquests dos mons. Com us deia, aquestes vessants que estem buscant per encaminar les respostes del repte són grans, però intentem que així ajudar a la concreció del que estem buscant. Doncs bé, res més, simplement esperar les vostres propostes, engrescar-vos a la participació i moltes gràcies a tots vosaltres. Ara dono pas al Joan Ras, CEO de l'empresa SDRI. Gràcies. Gràcies, Sílvia. Doncs bé, ja han explicat, jo crec que una miqueta la introducció que hem fet ja s'ha marcat el paper d'aquesta nova àrea que vol impulsar la innovació que, com bé ha dit Marga, ja es fa des de fa molts anys a TMB, però ara es vol fer de forma més estructurada. En aquest sentit, una forma d'estructurar-ho és disposar d'una eina que ens faciliti des de qualsevol punt poder gestionar i, en aquest cas, poder introduir idees. Jo ara el que faré és compartir amb vosaltres la pantalla de forma que pugueu veure doncs, aquesta plataforma que hem dissenyat partint d'un estàndard amb l'equip de TMB i amb el suport extraordinari de Sara, Xavi i Dioni, que han fet una gran feina. Doncs, és, com veieu, és una plataforma web, per tant, s'hi pot accedir des de qualsevol dispositiu, tant a dins com a fora de TMB, i tant amb ordinadors com des del propi terminal mòbil, de moment en format responsive. Veureu que és molt fàcil accedir-hi des de qualsevol eina i prou usable. Llavors, des d'aquí, ara anirem
en el repte, que és el tema que ens agafa avui, però hi haurà moltes més iniciatives que llançarà l'equip d'innovació de Marga i Bernat i amb les quals podreu participar. Com veieu, aquí teniu, doncs, des de la pàgina principal, teniu el menú de dalt on podreu consultar els reptes, però, com us deia, també podreu anar al que anomenem les innovacions dit i fet. Petites coses que poden ajudar a l'usuari o als treballadors de TMB i que el seu cost és molt baix. I us poso un exemple que acabo de parlar ara mateix amb el director de Gran Valira, perquè vam llançar una iniciativa exactament igual amb els treballadors. Doncs mireu, van posar el telèfon, els forfets dels nens, van posar el telèfon del pare, amb el qual és molt fàcil localitzar ràpidament els pares. No? El cost, pràcticament zero. El guany pel client, extraordinari. No? Per tant, totes aquelles idees dit i fet que tingueu, doncs també es podran canalitzar per aquí. Això encara no ho hem llançat, però com us deia, serà una de les iniciatives que veurem que van posant en marxa d'aquí. També hi haurà uns equips de vigilància competitiva que aniran treballant i es aniran organitzant, per exemple, el del bus d'hidrogen, que ja hem començat a treballar, i també una eina molt interessant que us recomano molt, el Radar, una eina en la qual veureu que l'equip d'innovació, els agents d'innovació que es van formant, pengen casos tant de mobilitat com de ciutats, com de interacció amb usuaris, que puguin ser d'interès per tot l'equip de TMB, de tecnologia, de tendències, etc., que puguin ser d'interès per vosaltres. D'acord? També penjarem aquí els projectes d'innovació que es vagin generant o que ja s'han generat a TMB. Per què? Perquè volem que tothom sigui conscient de la gran feina que estan fent tots els departaments en termes d'innovació. I també hi haurà un portal de notícies en el qual anireu veient tot allò que té relació amb l'equip d'innovació. Sapigueu que tots podeu accedir en aquesta plataforma a partir, diguéssim, de l'enllaç que hi ha a la intranet i hi accedireu amb el vostre usuari mateix. És single sign-on, amb el qual no cal que feu el doble logat. Tots teniu un perfil. Si mireu aquí dalt a la dreta, veieu que surt, en aquest cas, un dibuix meu. Val? Tots podeu configurar la informació que voleu que surti per temes de privacitat i protecció de dades. Val? Però que sapigueu que si algú vol compartir amb els altres, doncs en quin departament està, amb una miqueta, jo què sé, doncs els estudis o altres elements, ho podeu compartir des d'aquí. També hi ha una certa gamificació perquè veieu que aquí diu que jo estic a la posició número 9. Això vol dir, doncs, que cada cop que pugem una idea, fem un dit i fet o responem a un repte, la plataforma genera un seguit de punts. Altra vegada, aquests punts són privats per vosaltres. La resta de persones no el veuen, però us pot una miqueta també incentivar a participar. Si anem, en aquest cas, al repte, entrem en els reptes d'innovació, i aquí tenim, doncs, en aquest cas, ja el repte Estació del Futur, el que ens ha portat a fer aquest acte que estem treballant ara. El repte d'Estació del Futur, el Ramon ja ho ha explicat, l'estació és una entitat, és un espai en constant evolució. Els que porteu més temps a TMB segur que heu vist una transformació extraordinària. Quins són els propers reptes? Què volem aconseguir? Això és el que us demanem a vosaltres, des de la vostra experiència, des del vostre enfoc professional, que ens digueu a veure en quins espais i en quins elements realment podem transformar i convertir l'estació d'estacions de TMB en estacions del futur. El repte hi esteu convidats absolutament tots els treballadors de TMB. I això realment, com ho hem dit abans també, és un repte de primer ordre, perquè els 8.000 professionals esteu convidats a aportar idees. I això estem segurs que ens portarà molta feina, però que farem molt de gust. Aquí teniu la descripció del repte. Veieu que aquí hi ha un botó que diu que podeu aportar les vostres idees. També ha explicat Sílvia fa un moment que no només ens focalitzarem en aquest gran concepte de sessió del futur, sinó que ho concretarem en 4 subreptes. Oci, connectivitat a nivell de mobilitat, confort a les estacions, com podem fer més agradable, i també com podem millorar la interacció dels usuaris dins de les estacions. Ja hem comentat que està oberta a professionals de TMB, de qualsevol de les àrees i companyies de TMB, i faig un breu repàs del calendari perquè el tingueu present. En aquest cas, llancem avui aquest repte, ja l'obrim a partir d'aquest moment a tots els treballadors de TMB, i fins al 8 de novembre podeu aportar idees. Sapigueu que hi haurà persones, agents d'innovació, que vindran
tant com els sigui possible, combinant-ho amb les seves tasques també diàries, ajudar-vos a dinamitzar el trobar idees, com podeu enfocar-ho, com posar la idea. Per tant, no patiu en aquest sentit, perquè l'equip TMB, nosaltres mateixos i els agents d'innovació intentarem ajudar tant com sigui possible. També veureu que quan pugeu una idea intentarem, a mesura que la llau d'idees ens ho permeti, també comentar la idea, donar suport, donar-vos un like, etc. És a dir, que en aquest sentit intentarem també que la plataforma es converteixi en una eina de dinamització. Les idees són transparents. Tots podeu veure les idees de tots, però són, entre cometes, de l'autor que les ha posat. Per tant, l'autoria està molt clara, però sí que tots podran veure les idees de tots i, per tant, us podran fer comentaris, us podran fer likes, etc. D'acord? Per tant, estem parlant d'innovació oberta. Què passarà el dia 2? El dia 2 passarem que aquelles idees que veiem que tenen doncs, una major profunditat, una major oportunitat i un recorregut més clar, passaran a la fase de concepte. I aquí ja us orientarem també perquè veieu quina informació addicional heu de pujar a la plataforma per reforçar aquestes idees. Això seria des de l'11 de novembre fins al 16 de desembre. D'acord? Per tant, aquí, ja, si tot va bé, amb permís del Covid, anirem de vacances de Nadal. I al gener i febrer passaríem a la fase de prototip. Aquesta fase ja serà només circumscrita en aquells projectes que veiem que clarament tenen un recorregut i, per tant, convidarem els autors i algunes persones també, experts i altres persones de l'equip TMB perquè ens ajudin a desenvolupar aquestes idees i a convertir-les, si pot ser, en realitat. Recordeu que això no ho estem fent senzillament per diguéssim, com un exercici intel·lectual, sinó que volem valoritzar TMB a partir de les vostres idees, dels 8.000 professionals de TMB. Finalment, aquests equips de prototipatge tindran ocasió de presentar la direcció de la companyia als seus projectes i el març, encara pendent de tancar data, està prevista un acte de cloenda en el qual presentareu aquests projectes i, per tant, intentarem que el màxim d'aquests projectes siguin una realitat de l'estació del futur de TMB. A partir de l'abril, de l'any vinent, començaria un procés ja d'implementació. Per tant, aquest és el recorregut que tindrà, en aquest cas, el repte. Anireu tenint aquí uns indicadors que aniran on anireu veient totes les idees en quina fase estan i també, com veureu, hi haurà un reconeixement a les persones. Aquest és un tema on hi estem treballant molt fort amb l'equip de TMB. És el primer repte que llancem en obert, però en aquest tema el que es vol precisament és això, és dir, que l'esforç innovador de les persones també sigui reconegut. I en aquest sentit, com us deia, s'hi està treballant. Un recurs addicional que teniu aquí, us hem preparat un informe amb casos innovadors d'arreu del món que us podeu descarregar i que, per tant, està a la vostra disposició com a eina inspiradora. Aquests casos us comentava també que els tindreu i ara vaig amunt, perdoneu que vaig molt ràpid, en el radar. El radar és aquesta eina en la qual tindreu aquests casos i altres casos per compartir, per inspirar-vos i per veure si us poden donar d'alguna manera també pistes de cara a trobar aquesta estació del futur. Molt bé, doncs res, animar-vos a portar moltíssimes idees. Com més elaborada la idea, evidentment, més possibilitats teniu de passar la propera fase. I ara jo ja deixo pas al Tono i al Jordi que faran el tancament de la sessió d'avui. Moltes gràcies. Gràcies, Joan. Bueno, tal com hem anat comentant al llarg de la sessió, el que busquem principalment són propostes innovadores que aportin valor afegit a l'experiència de l'usuari. ¿Vale? I sobretot que aquestes propostes també estiguin molt, molt, molt lligades als valors i als objectius de TMB que abans també ha comentat la Marga, que estan, com no poden ser d'una altra manera, vinculats a l'accessibilitat, sostenibilitat i tot aquest àmbit. ¿Vale? Recordeu que també és una altra cosa, com no podria ser en un moment de cloenda, que recordeu que és un repte a l'abast de tota la comunitat de TMB i que no hi ha límit de propostes, que podeu participar tantes vegades com vulgueu. ¿Vale? Moltes gràcies i ja està. Passem al Jordi. Val, simplement per acabar, i tal com ha dit el Joan, per agrair la vostra participació, la iniciativa estarà acompanyada d'un ampli paquet de premis que estan estretament
relacionats amb iniciatives d'oci, de cultura, innovació i de consum responsable. Us demaneu que estigueu atents a la intranet de TMB, ja que a banda de la plataforma TMB Innova, allí trobareu totes les novetats que estiguin relacionades amb aquest repte. Estem desitjant rebre totes les vostres propostes, així que moltes gràcies pel vostre interès i per ajudar-nos a dissenyar l'estació del futur del metro de Barcelona. Moltes gràcies.